Soc Josefina Comelles, la professora de l'assignatura Instal·lacions i equipaments de lleure. A la nostra assignatura, els alumnes, els estudiants, coneixen les diferents instal·lacions que avui dia poden donar servei a les demandes turístiques més especialitzades. Instal·lacions com instal·lacions de golf, d'oci específic com els parcs temàtics, d'instal·lacions de creuers. Per tant, analitzem des del punt de vista intern cada una d'aquestes instal·lacions i després comparem les seves diferències. De manera que veiem la seva situació estratègica, veiem la creació i constitució del seu producte, la forma de prestar el servei, veiem també quin és el seu mercat i quines característiques tenen els seus clients i quines són aquestes exigències. Per tant, en aquesta assignatura el que fem és treballar aquestes instal·lacions des del punt de vista intern. Especialment perquè avui en dia el mercat és cada vegada més exigent i la necessitat de donar resposta a les noves demandes i als nous entorns d'oci, aquestes instal·lacions especialitzades són aquelles que poden donar-hi resposta. Això és el que fem.